Benvinguts a la història de la Copa Amèrica. Un serial impulsat per la Fundació Barcelona Capital Nàutica. Tots els secrets de la competició esportiva més antiga de la història. A la canya, Nacho Gómez Zarzuela. Benvinguts de nou a este serial sobre la història de la Copa Amèrica. Deixàvem el capítol anterior amb un cabreig monumental per part dels britànics amb el New York Yacht Club, ja que entenien que no havien estat tratats de forma justa en els dos desafiaments seguits que havia presentat Sir James Ashbury, el primer valent que havia intentat recuperar la Guerra de les 100 Guinees per a la Gran Bretanya. Aquest enuig es va traduir en gairebé 15 anys d'oblit britànic per la Copa Amèrica, encara que l'entrada d'un tercer país en discòrdia va permetre que la Copa seguís amb vida durant la dècada dels 70 del segle XIX. Aquest país va ser Canadà, però el seu amaratge a la Copa malauradament no ha passat a la història per la seva qualitat ni per la seva importància nàutica. És més, la seva arribada només va aportar una conseqüència determinant: la ferma determinació per part dels organitzadors que tot aquell país que intentés presentar un desafiament construís els vaixells al seu territori. De seguida veurem per què. El 1876, 5 anys després del segon intent de Sir James Ashbury, el New York Yacht Club rep el tercer desafiament oficial per arrabassar-li la Guerra de les 100 Guinees. El protagonista és Charles Gifford, en representació del Royal Canadian Yacht Club, ubicat molt a prop de Nova York, però a l'altra riba del llac Ontario, a la localitat canadenca de Toronto. Gifford va encarregar a Alexander Cuthbert el disseny d'un vaixell de 107 peus, el Countess of Dufferin, la similitud del qual amb un altre realitzat per un constructor naval de Nova Jersey va començar a fer olor de socarrim. En tot cas, el Countess of Dufferin va fer un intrincat periple des de Toronto, passant pel Quebec i envoltant Nova Escòcia fins a arribar a Nova York al juliol de 1866. Quan la premsa americana el va veure arribar, la rebuda ja va ser peculiar, com podem apreciar als articles de l'època. La seva forma és americana, el seu aparell és americà, els seus motors són de Waterman, a Nova York, així com el mecanisme de direcció. És un vaixell yankee construït al Canadà, afirmava la premsa de l'època. A més, la seva elegància navegant s'assemblava més a la d'un vaixell container maldestre que a la d'una veloç goleta. Per contra, el vaixell triat pels americans per a la defensa, el Madeleine, era un autèntic prodigi de la navegació i venia de guanyar totes les regates en què va participar des del seu baptisme de mar. La primera regata de la Copa ja va ser una calamitat. El retard del vaixell canadenc va ser de tal calibre que creien que s'havia enfonsat perquè trigava molt a arribar i Charles Gifford va demanar, quan va acabar aquesta regata, un ajornament per fer veles noves, americanes evidentment, i fer un arranjament general del seu Countess of Dufferin. Els articles de la premsa americana ja pujaven el to i deien: el seu propietari s'ha adonat que el vaixell canadenc és una monstruositat. Es podia llegir a l'Spirit of the Times. Tot i els canvis en reprendre's la competició, el Madeleine, que va ser sotmès fins i tot a un tractament d'oli i seu en el seu fons de coure per lliscar com el vent, li va pegar tal pallissa al Countess of Dufferin que Charles Gifford va acceptar la seva humiliant derrota i va retirar-se amb la cua entre les cames. Amb aquest resultat, 5 anys van haver de passar fins al següent desafiament, en què no hi va ser Charles Gifford, però sí el dissenyador a qui havia encarregat el seu veler, Alexander Cuthbert, que va presentar el repte el 16 de maig de 1881, en representació del Bay of Quinte Yacht Club, la seu del qual també era al llac Ontario, a Belleville. Cuthbert va ser el dissenyador del nou veler desafiador, l'Atalanta, que tenia 78 peus d'eslora i va costar $2.100 de l'època. Tot això van tornar a repetir els errors del desafiament anterior. El vaixell va arribar a Nova York en males condicions, amb unes veles horribles i una tripulació molt amateur.
El New York Yacht Club, per part seva, va organitzar per primera vegada unes regates oficials per a la selecció del vaixell defensor i el guanyador va ser el Mischief, uns 67 peus, un altre autèntic prodigi de l'època que a més arribava molt rodat després de guanyar la fase de selecció. El resultat ja us el podeu imaginar. El Mischief va escombrar l'Atalanta i els americans van començar a plantejar-se retocar el Deed of Gift per assegurar-se que els desafiadors que volguessin competir per la gerra de les 100 guinees tinguessin un mínim de competitivitat. Els darrers 15 anys del segle XIX van tenir una activitat frenètica, ja que Anglaterra va tornar a inuflar-se fe per recuperar la gerra de les 100 guinees i va haver fins a 6 defenses de la Copa Amèrica, totes protagonitzades per britànics i americans, encara que en aquest capítol en parlarem de 5. L'última, la de 1899, la deixarem per al següent episodi, perquè entrarà en escena un dels personatges més fascinants de tota la història de la competició, Sir Thomas Lipton. Per tant, viatgem fins a 1885, quan la Gran Bretanya, per mitjà de Richard Sutton, torna a plantejar un desafiament potent, una vegada oblidats els fiascos canadencs, i navega fins als Estats Units amb un meravellós cúter de nom Genesta. Sutton i la seva Genesta s'enfrontarien a uns dels defensors més reeixits de la Copa Amèrica, el general Charles Payne, que defensaria les 3 següents edicions amb diferents vaixells. El primer, el Puritan, té un component afegit molt interessant, i és que el multimilionari que dona suport al projecte injectant-li tots els diners necessaris és John Malcolm Forbes, dels Forbes de tota la vida. Amb aquest lideratge i el disseny d'Edward Burgess, el Puritan guanya primer la fase de selecció dels possibles defensors americans i posteriorment la Copa Amèrica pròpiament dita al Genesta, encara que la igualtat va ser molt gran. De fet, el Puritan es va importar la primera mànega per només 1 minut i mig d'avantatge. Anteriorment es va suspendre una mànega prèvia per un incident entre els dos vaixells. El Puritan va perforar el Genesta, encara que en un acte de cavallerositat admirable, l'armador britànic Richard Sutton va renunciar a la victòria perquè preferia no importar-se un triomf per un incident d'aquest tipus. No sabem si se'n penediria posteriorment o no, però el Puritan guanyaria les 2 següents regates i va retenir la Copa Amèrica. El 1886, gairebé sense temps per sospirar, el Galatea anglès, un altre magnífic cúter propietat del tinent William Henn, va desafiar de nou els americans i de nou el general Payne va guanyar la fase de defensors amb el Mayflower. La disputa de la Copa va ser una mica atípica, ja que el tinent Henn es va importar la seva família, animals domèstics inclosos, a bord del Galatea i els va haver de treure després de la primera prova. A la segona, Henn va caure malalt i encara que va demanar als americans que retallessin el recorregut per no patir més del compte, va haver de rendir-se davant la superioritat competitiva del Mayflower i el general Payne es va anotar la segona edició consecutiva. El 1887, havent transcorregut tan sols un any entre edicions, els britànics van arribar amb un vaixell totalment innovador, que semblava donar-los l'oportunitat definitiva de recuperar la gerra. El Thistle, del dissenyador George Watson, va establir un precedent que arribaria fins i tot fins als nostres dies. Els aficionats ho recordareu de la Copa de València, i és que van amagar el casc darrere d'una lona, com es feia amb el famós unveiling a la Copa Amèrica Valenciana. Un diari americà va arribar a contractar fins i tot un bussejador per espiar les formes del casc quan era a l'aigua, arrencant una tradició d'espionatge que segueix molt viva als nostres dies. Hi va haver polèmica fins i tot amb el mesurament del Thistle, però, al final, quan van arribar a l'aigua, el general Payne va tornar a demostrar els seus excel·lents dots com a director de projecte i, invertint de nou els diners dels Forbes, es va desmarcar amb un vaixell excel·lent, el Volunteer, que no va patir gaire per derrotar el misteriós Thistle i emportar-se la Copa Amèrica de forma consecutiva. El 1893 arribarà el següent desafiament per a la Copa Amèrica, que comportarà l'entrada en escena del probablement dissenyador naval més influent de tots els temps, Nathaniel Herreshoff.
El Captain Nat, com se'l coneixia popularment, va dissenyar 6 guanyadors de la Copa Amèrica, un rècord que sembla ja impossible d'igualar i superar, i 5 van guanyar de manera consecutiva. Herreshoff va debutar dissenyant l'imponent Vigilant, un 125 peus armat per un sindicat liderat pel banquer Charles Oliver Iselin i on hi havia cognoms de la talla de Morgan o Vanderbilt. El desafiant va ser el Valkyrie II, armat per Lord Dunraven, un cavaller anglès, el pas del qual per la Copa Amèrica recorda el del pioner James Ashbury, ja que va competir en 2 edicions consecutives, deixant unes excel·lents sensacions malgrat les seves derrotes i marxant amb un cabreig de nassos. En el maig de 1893, el Vigilant es va imposar per un contundent 3-0 al Valkyrie II, encara que la tercera i definitiva prova és recordada com una de les millors regates de la història de la Copa Amèrica, ja que es va imposar el Vigilant en unes condicions excepcionals per només 40 segons. El 1895, esperonat per la imatge que va donar malgrat la derrota, Lord Dunraven construís el Valkyrie III i desafia de nou el New York Jazz Club, que en aquest cas estarà representat pel Defender. És impossible triar millor nom per a un defensor de la Copa Amèrica, que serà el segon disseny de Nathaniel Herreshoff. No obstant això, aquesta va ser una copa estranya, ja que el Defender va guanyar només una regata, la primera a l'aigua. Quan els 2 velers s'acostaven a la línia de sortida a la segona mànega, la botavara del Valkyrie III va colpejar el Defender i posteriorment va guanyar la mànega. L'incident va comportar una protesta del Defender atesa pel comitè de regates que li va donar el triomf desqualificant el Valkyrie III per aquest incident. Lord Dunraven va entrar en còlera, ja que culpava de l'incident la gran flota d'espectadors que s'amuntegava al voltant de la línia de sortida. En protesta, va fer que el seu veler es retirés de la tercera regata immediatament després de creuar la línia de sortida, posant fi a la sèrie i a la seva participació a la Copa Amèrica i deixant pas a l'entrada en escena d'un dels mites més grans de la història de la Copa Amèrica, Sir Thomas Lipton, a qui dedicarem els següents episodis de forma íntegra.